Primer terme, m'agradaria xerrar de la conselleria que des de la reestructuració de l'equip de govern estic gestionant en primera persona, però no voldria fer-ho sense fer un especial esment en el que ha estat el conseller d'Ordenació Territorial i Turística durant tot aquest darrer any. I m'agradaria fer-ho perquè la feina que ara destacarem és feina que ha fet ell mateix amb el seu equip i voldria que quedés latent. No ha estat una feina exempta de dificultats, però ha estat una feina que, com bé deia la presidenta en la seva intervenció, senta les bases per lo que és tot el mandat. Estem xerrant de la Conselleria d'Ordenació per Excel·lència, la conselleria que ordena i regularitza el que és tots els àmbits a Menorca. Nosaltres duem en el nostre acord de governabilitat dins els 100 primers dies que suspendríem aquells aspectes desreguladors de la norma territorial turística. I així ho hem fet. No ho hem fet així com es preveia d'entrada, perquè en la política com en la vida, saber improvisar i adaptar-te a les situacions que te trobes me sembla que és una eina imprescindible, i així ho hem fet com a equip de govern. Quan vam entrar a governar, ens vam trobar que, com ja havien dit durant tota la campanya, els tres partits polítics que formen part d'aquest equip de govern, teníem una normativa de caràcter balear que incidia directament dins el que eren les competències territorials, turístiques, agràries i mediambientals de la nostra illa, que eren, com sabeu bé, la llei de turisme, la llei agrària i la llei del sol. Amb aquesta línia i des d'una promesa de fer feina en coordinació amb totes les administracions, ens vam posar a fer feina amb el govern balear i vam veure que una de les promeses que havíem fet des del govern balear, com així sabíem els tres partits polítics que formaven part d'aquest equip de govern del Consell Insular, era retornar les competències en els Consells Insulars per part d'aquelles lleis que havien sesgat el que era l'àmbit d'autonomia dels mateixos. I per tant, ens vam posar a fer feina de manera conjunta amb els decrets de mesures urgents de caràcter urbanístic nombre 1 i nombre 2 del 2016 per tal de que la incidència que tenia damunt de Menorca fos la que nosaltres volíem, que és retornar aquestes competències a Menorca, evitar que aquesta incidència que tenia en aquesta normativa fos perjudicial damunt lo que era la nostra ordenació territorial i turística i a partir d'aquí seguir fent feina. A través d'aquest decret van aconseguir el marc de seguretat jurídica que necessitàvem per tal de fer camí en la nostra norma territorial. I acte seguit, el que vam fer és donar inici a un procés de derogació total de la norma territorial transitòria, perquè ara sí podrien xerrar d'una derogació total, perquè, com dic, el marc jurídic ens ho permetia des de l'àmbit balear, no en tant per un tema de competència, sinó per tant que ja no hi havia unes lleis que incidissin directament de manera perjudicial en el nostre àmbit, i el que vam fer és, des d'un acord de ple de derogació total, obrir a la participació ciutadana dins un expedient administratiu la possibilitat de que la derogació de la norma territorial transitòria es convertís en una derogació parcial en la que tots poguéssim estar conformes. I amb aquest procés estem fent feina. Una altra de les promeses complides dins aquest any de mandat va ser donar inici en el Pla Director Sectorial d'Equipaments Comercials, expedient que està iniciat i que en breu traurem els plecs de contratació del mateix, i que es va iniciar també simultàniament amb el mateix el que era l'aprovació inicial d'una norma territorial cautelar de comerç que el que permetia era donar un règim transitori d'urbanisme comercial i de seguretat jurídica a la nostra illa, i des qual dins el proper mes de juliol en plenari durant l'aprovació final. Així mateix era una promesa de mandat i del primer any iniciar el que era la revisió del Pla Territorial Insular, i podem estar orgullosos i n'estem tot aquest equip de govern perquè hem donat inici en aquest expedient, traurem recentment els plecs de contratació i en plenari ja vam aprovar també de manera participada, m'agradaria posar èmfasi en aquest punt, perquè van ser uns criteris que van ser consensuats dins del que va ser la comissió assessora i tècnica d'urbanisme i ordenació de territori, però també amb els col·lectius que no formaven part de la mateixa, uns criteris que formen la base d'aquesta revisió del Pla Territorial Insular. Aquests serien els tres punts: norma territorial transitòria, norma territorial cautelar de comerç aparellada en el Pla Director Sectorial d'Equipaments Comercials i revisió del Pla Territorial Insular, del qual, com dic, hem aprovat els criteris i traurem recentment, pròximament, el que són els plecs. En quant a ordenació turística, voldria destacar una idea clau. De la mateixa manera que he xerrat de coordinació amb les administracions en l'àmbit territorial, també fem feina en coordinació amb totes les administracions en el tema d'àmbit turístic. I el que vam fer en primera instància, perquè així ho duem amb acord de governabilitat, va ser reclamar també les nostres competències, competències que havien estat sesgades, com bé sabeu, pel decret 20/2015, en virtut del qual el Consell Insular no podia reglamentar turísticament com hauria de fer conforme a competències atorgades en el Consell. Els hem reclamades formalment,
moment, però tot i així estem fent feina conjuntament amb Govern Balear en el que és la revisió de la llei de turisme i, mentrestant, en quant a àmbit competencial de Consell Insular de Menorca, fem feina amb el pla de desenvolupament turístic que hauria d'estar fet des de l'any 2012 i som l'únic Consell Insular que no el tenim fet.